Com ho fem, això de les preguntes? Algú passa el micro? Us apropem? Martí? Sí. Sí. Bueno, molt interessant. Moltes gràcies a tots per les intervencions. Jo tinc molts dubtes. No passa com el Juan. Potser no seré capaç de fer-ho resumit. No ho queda clar. O sigui, quan parlo de Catalunya, perquè nosaltres que no som molt diferents, però a Catalunya, quan parleu de la remunicipalització de l'aigua, parleu de l'aigua potable. En cap moment esteu parlant de sanejament. Entenc que és això, no? Perquè vaig dir, el sanejament el porta l'ACA i en aquest sentit ja fa la... No? En principi és una empresa pública. És una mica perquè aclariu conceptes, no? Si el sanejament el porta l'ACA i és una empresa pública que després fa concessions a empreses, però se suposa que sí que té tècnics i que sí que fa control. No hi ha, entenc, participació ciutadana, però... Bueno, quin seria la part de sanejament? I ja oblida. Llavors les empreses doncs, van sueltes d'alguna manera. No? Entenc que cada part aquí, però aquesta és que es fiquessin una miqueta més com està organitzat. Qui és ATL, qui participa, una mica més el model. Sí, ens... Més preguntes, recollim dos o tres i responem, perquè no tindrem temps de fer-ne més, llavors és ara o nunca. És que estem gravant, estem fent streaming i la gent, si no, que ho està veient o que ho veurà en el futur, no ho sentirà. Ja sé que no t'agrada. I presenteu-vos, no? Que són poquetes i així ens coneixem. Em dic Jus i volia fer la pregunta al Juan de quina diferència hi ha entre participació i col·laboració. Molt bé. M'ho he apuntat, eh? Vale. Doncs, responem això. Bé. Sí, soc Paco i la pregunta seria per al govern. Sobre el tema, ja s'ha plantejat que no hi ha aigua privatitzada en Ecuador, però es parla de beneficis de les empreses públiques. Ja sabia que es fan aquests beneficis perquè suposo que les comunitats pràcticament tot es reinverteix. Qui vol començar? No, no, pa, perquè si no m'ha tornat. Aneu amb compte amb els vots. Vale. Yo respondo un poco a dos preguntas en la medida en que yo puedo responder desde mi punto de vista y luego el tema de Atilly y el tema de Ecuador. Pues. Sobre el tema del sanejament, es que, a ver, el proceso, la concesión que llega al final en este momento, o sea, es la concesión del servicio de agua pública, ¿no? Es lo que se está remunicipalizando. Luego, el cómo se gestiona todo el tema de saneamiento también depende de cada municipio, ¿no? Si hay depuradoras, si esas depuradoras están gestionadas, ¿quién las gestiona? Si, aparte de la competencia del ACA, pueden estar gestionadas en régimen de concesión también o no. Entonces, hay municipios que dentro de la factura del agua está incluido el saneamiento. O sea, cuando tú pagas la factura del agua hay una parte que es el saneamiento. Hay municipios donde eso lo asume el ayuntamiento. Entonces, es un tema que cada realidad, o sea, tú tienes que abordar ese tema, o sea, ese tema cómo lo abordas, ¿no? Nosotros... Uno de los principios que sí que se tiene claro es que lo que se tiene que gestionar es el ciclo integral del agua. Y por tanto, tu preocupación arranca desde los acuíferos y la protección de los ecosistemas y acuíferos de donde tú te alimentas, y por eso estamos participando activamente en la tabla del Llobregat, a todo es a cómo devuelves el agua. Y también entramos mucho en pensar también el agua dentro de ese sentido cíclico, ¿no? Y dentro de ese concepto de economía circular y de reutilización. O sea, hasta ahora el agua se piensa en clave lineal, la cojo, la uso y la tiro, ¿no? Y y habría que empezar a pensar en claves cerradas de reutilización del agua en porcentajes mucho más elevados, ¿no? Y luego el tema de participación y colaboración, pues es una pregunta muy oportuna, te agradezco que me la hayas hecho. No, y muy rápidamente, perdonad. Este ha sido un tema clave y puede parecer una tontería,
porque una disquisición filosófica, pero ha sido un tema clave en la redacción del reglamento de participación, ¿no? Para nosotros, cuando redactamos el reglamento, para nosotros es un instrumento de colaboración y concertación para la elaboración de políticas del agua en la ciudad, ¿no? Y eso ni los grupos políticos ni el ayuntamiento lo entienden. O sea, para ellos es un órgano de participación sometido al reglamento de participación de la ciudad. Claro que ellos entienden que hay un parágrafo en el reglamento de participación donde el propio reglamento abre la posibilidad a que se creen otro instrumento de participación más allá de los consejos municipales, de los consejos de distrito, de los consejos sectoriales, ¿no? Pero lo que ellos no entienden es la palabra colaboración. Ellos no saben qué es un instrumento de colaboración. O sea, la participación tiene toda una reglamentación y un marco legal donde cualquier político sabe hacerte un discurso sobre participación, porque sabe lo que es, porque hay un marco legal, hay un reglamento, está perfectamente regulado. La participación es un ejercicio en el que yo, que gobierno y tengo la responsabilidad y hago una política, antes de aprobarla, la someto a tu juicio, te la explico, tú en una reunión, normalmente sin información previa, opinas sobre aquello y a partir de ahí esa política, esa queda legitimada y entonces ha sido sometida a la opinión popular y por tanto el pueblo la aprueba, ¿no? Entonces yo puedo llevarla al Parlamento y la aprueba. Esa es la participación, o sea, la participación. La batalla del observatorio, el problema ha estado, o sea, decir, nosotros cuando decíamos es que el observatorio es un instrumento del gobierno del agua, en verdad, eso, que el observatorio es un órgano, no, el observatorio es un órgano consultivo, ¿no? Entonces, lo que hemos conseguido, ¿no? Pues no existe la palabra colaboración, no es un órgano de colaboración, no se sabe legalmente qué es la palabra colaboración. Y por eso es una reivindicación que puesta sobre la mesa descoloca a cualquiera. Los descoloca porque no saben de lo que estamos hablando. O sea, en eso no nos entendemos. En el fondo, en Terrassa estamos avanzando sin entendernos con los políticos. Pero os digo, no con los políticos conservadores, con la nueva política. No nos acabamos de entender en esas cosas, ¿no? ¿En qué quiere decir? Intento respondre al tema del sanejament, que és com bastant complexa, perquè les situacions són diverses. Inicialment, l'Agència Catalana de l'Aigua el que fa és cobrar el cànon de l'aigua, que són els fons, per poder fer el sanejament a tota Catalunya. Les competències són municipals i a l'àrea metropolitana de Barcelona els fa l'empresa mixta. O sigui, inicialment, hi havia una empresa pública que feia el sanejament, que em sembla que es deia EMAS, ara no recordo, però aquesta empresa va ser la part pública que va donar a la construcció de la mixta. ¿Vale? O sigui, la gestió que està fent ara Aigües de Barcelona, que és una empresa mixta, és del tot el cicle integral del sanejament i de l'abastament. Per tant, si recuperem aquesta gestió, ja recuperarem també el sanejament. D'acord? De l'ATI, no sé ben bé quina era la... perquè és com un tema tan extens. O sigui, Aigües Ter Llobregat és una empresa que gestiona l'ALTA. L'ALTA és la gestió que es fa des dels punts de captació, és a dir, des dels rius, des dels aqüífers, des dels afluents de les depuradores, per què no, des de la dessalinitzadora fins als dipòsits de capçalera de cada municipi. Això ho fa l'ALTA. Aleshores, en 120 i escaig municipis de Catalunya, al voltant de Barcelona, doncs l'empresa que ho fa és Aigües Ter Llobregat, que em sembla que són uns 4.900.000 persones. Vull dir que Déu-n'hi-do les persones que abasteix. Però Aigües Ter Llobregat, a qui abasteix, és als municipis.
Això és l'alta. Bé, jo crec que ja tothom sap que es va privatitzar l'any 2011, crec que va ser, o 2012, que van fer una xapussa enorme, que finalment el Tribunal Superior de Justícia ha anul·lat l'empresa que va... Bueno, o sigui, la concessió que se li va donar a una altra multinacional, que és Acciona. O sigui, ara en aquests moments, igual que a Barcelona, Acciona està gestionant l'alta en precari. O sigui, el tribunal li ha dit que tu no tens concessió per portar-ho. Segons paraules del nou president, una de les coses que primer faran serà, no sé, renacionalitzar, queda molt fort, no? Però recuperar la gestió. D'acord? No sé si... A veure, quan es va fer aquesta... Refereixes a Acciona, a ATL, a ETL. Aigües Ter Llobregat era una empresa privada que, bueno, ja havien donat el segon premi mundial a la millor empresa de gestió de servei públic. El que va succeir és que va haver de suportar moltes inversions que durant anys no s'havien fet. Aleshores, jo crec que tu recordaràs l'any 2008-2009 que va haver una gran sequera i que no, per exemple, no teníem la desalinizadora i hi havia molt... Bueno, va haver de fer una gran inversió i els diners van sortir, va fer de financer. Va arribar el govern dels millors i una de les coses que va fer va ser la xapussa de la privatització. Aleshores, li van donar el que es diu el cànon concessional, és a dir, jo t'adono el contracte Acciona i Acciona em dona 1.000 milions d'euros. Va avançar 300 milions d'euros, 298, i 700 milions d'euros ja te'ls aniré pagant. Paral·lelament, van pujar la quota, o sigui, el rebut als ajuntaments al 100%, o sigui, negocio redondo. Va sortir a la premsa que tindrien uns beneficis de 6.000 milions d'euros, Acciona, amb l'aigua. ¿Vale? Aleshores, clar, és evident que si Acciona ha avançat 300 milions d'euros a la Generalitat, doncs la Generalitat els ha de tornar. I si la Generalitat en aquell moment doncs va fer un contracte malament, doncs no sabem, clar, aquesta gent sempre... posen tota la seva artilleria d'abogats per treure tot el que puguin. Suposo que reclamaran, no sé, com es diu allò, lucro cessante, clar, ells per demanaran el que sigui. Ara, per lògica, si han avançat 300 milions d'euros, doncs els hi han de tornar. A veure, en el cas d'Equador, de l'estat equatorià, les empreses públiques es regeixen per dos principis. Primer, hi ha una llei d'empreses públiques que diu que tota empresa pública ha de ser rentable. Per tant, no pot tenir pèrdues. Però, per altra banda, una empresa pública, constitucionalment, a nivell estatuari, diu que no pot tenir ànim de lucre ni tampoc, per tant, es pot fer una divisió de beneficis. No t'exigui llistes als quals els gènere de retribuir els beneficis de consens. Com condueixen això? Amb una persona que sàpiga una mica de comptabilitat, ja no els números, però legalment. Com ho fan legalment? Primer, el que no està regulat són els salaris. Per tant, tot el càrrec pot tenir uns salaris desmesurats, el que fan és baixar, això fa restar benefici final en el compte de resultats, per tant, ja d'alguna manera redueixen el benefici. Després, igual que presentava el Quim, els casos de corrupció són alts, per tant, el got aquest el puc comprar a 10 cèntims o el puc comprar a 1 euro, el que em fa si compro 1 euro és que els meus beneficis igualment baixin. I, per altra banda, lligat amb un mecanisme teòric de transparència de la gestió,
també molt cops el que s'amaga és un mecanisme de publicitari partidista. Per tant, es paguen, entre cometes, de forma encoberta, no sé, en certs moments aquí a Barcelona també hi va haver la campanya de Barcelona Neta i tothom, quan veia Barcelona Neta, posava la cara potser d'un alcalde. Per tant, en aquest cas també el que se sol fer per baixar els beneficis, perquè poden passar com a despeses d'empresa, pública en aquest cas, igualment són campanyes publicitàries de gestió d'aigua, de cuidados de l'aigua, campanyes d'enfront, dels cuidados ambientals, de les captacions, etcètera, etcètera, però que al final el que estàs fent és una campanya, com deia el Quim també, aquí la fa ACBA, allà serà una altra empresa pública que t'està matxacant, que allò té un cost de diners i que a sobre s'utilitza com, en aquest cas, a ser una empresa pública municipal normalment per posar una cara pública o una cara política sense que es vegi bé aquest rostre. Aquests són tres dels mecanismes que es fan per equiparar o igualar el balanç anual. Però, per altra banda, i enllaçant també amb el tema de sanejament que s'ha comentat algunes vegades, el fet que la llei obligui a que l'empresa sigui rentable, el que es fa en alguns casos és que se separa també el servei d'aigua potable del que és el servei de sanejament i també el de gestió ambiental i del territori a la part en alta. Per tant, allò que és rentable, que és la distribució d'aigua, sí que es fa a través de l'empresa municipal pública, mentre que la part de sanejament i de cuidar-lo del territori i del medi ambient es fa a través del municipi i si és deficitari, doncs, a través de l'impost predial, de l'IBI o d'altres tipus d'impostos, doncs es subsidia. Vale. Doncs, al màxim. El temps i per les intervencions i preguntes ho deixarem aquí perquè hem de marxar i ens hem allargat molt. Però bé, crec que avui és un primer tastet, no?, d'aquest tema que seguirem parlant-ne. Jo penso que a la tarda, de fet, hem de pensar, però segurament des d'enginyeria farem unes jornades centrades en aquest tema de com seguim avançant en aquest control ciutadà, no només de l'aigua, sinó intentar també explorar altres serveis, com pot ser l'energia o d'altres. I la setmana vinent tenim també una convidada especial i molts altres convidats, com avui, i farem una xerrada sobre la municipalització. Comptarem amb la exregidora de París, Anne Lestrade, que va ser qui va liderar la remunicipalització de París, on també van estar fent una batalla contra Suez, que és d'aquí és propietat d'Aigües de Barcelona. Penso que potser també comptarem amb el regidor d'aigua de Barcelona, l'exalcalde de Terrassa, que també ens explicarà com ho va viure des de l'alcaldia, tot el procés de remunicipalització que ell va fer, i la regidora de Ripollet, Pilar Castillejo, que també ens parlarà de com estem intentant impulsar la remunicipalització a Ripollet. Us animo a que vingueu el proper dia 11 a les 7 al Museu d'Història de Catalunya, de Barcelona, al centre. I res, convidar-vos a seguir participant, a seguir informant-vos i espero veure-us, espero que ens seguim veient. Agrair molt als ponents la presentació perquè era una xerrada que no era fàcil, no? Però jo crec que en farem moltes més d'aquest tema. I esperem també comptar amb més dones a la taula la propera, que aquest cop no ha estat possible, però ho tenim. Gràcies. Moltes gràcies.